Sempre m'ha agradat ser reina, vull dir, sempre he tingut la il·lusió de representar el poble a Tortosa i que les meves pubilles, les pubilles del meu any, me votessin com a reina i representar Jesús a Tortosa, me sentí molt orgullosa i vaig, no sé, una satisfacció enorme. És que el que més, no, és que ha sigut tot, un conjunt de tot, vull dir, els del meu costat que les han disfrutat amb mi, les pubilles, ha sigut tot un conjunt que m'ha fet disfrutar-les al màxim i a tope. Bueno, jo el que tinc pensat per aquesta nit és disfrutar-la molt, perquè és l'última vegada que vaig aquí representant Jesús, sent reina de Jesús, i no sé, tinc nostàlgia, no?, perquè ja vaig començar amb molta il·lusió i ara estic superencantada, no m'esperava passar-m'ho tan bé, i penso que per a mi ha sigut 2 dies, no una setmana de festes. M'ha passat molt ràpid tot. Bueno, sí, tinc moltes ganes de que arribin, evidentment. I l'any passat jo vaig ser de Tortosa i enguany una altra vegada i superencantada perquè a Tortosa també s'ha disfrutat moltíssim. Que és com si tornessis a ser pubilla, perquè vas allí on van les pubilles i fas les mateixes matinades, has d'anar als mateixos actes, perquè com que te n'encarregues d'elles, elles depenen de tu, com aquell que diu. I llavors, pues, com que depenen de tu, has d'anar allí també per estar en elles. Llavors pues, sí que també les vius d'una altra manera, perquè també les vius més com a de dins. Perquè veus els actes, perquè si no, entre cometes, si no ets pubilla, hi ha actes que ni vas tampoc, perquè ja ni fas les matinades ni res, és a dir, pues, vius totes les festes al 100%, com aquell que diu. Pues, podríem dir que els bous, més que res, perquè sí que és com a més familiar, perquè ja te reunixes en elles, fas la baixada, entres a la plaça, fas tota la volta, la gent te veu i això, i llavors després te sentes el que és el tablado i allí pues, passes pràcticament tota la tarda mirant els bous. I no sé, és com acollidor perquè en elles pues, els hi dones l'obrenar o el que sigui i pues, no sé, xales. Bueno, esta nit sí que, per exemple, cal tindre colla, pues, hi ha la nit temàtica perquè al costat, aquí al costat tenim les Jaimes i llavors que esta nit és la nit temàtica de ballarines i després pues, sí que ens canviarem, ens ficarem de ballarines i això i després, pues, bueno, pues, a disfrutar de la nit blanca i au. Ja.